No us podria dir la data exacta en la que va començar tot. Si va ser a la meva adolescència, si va ser quan vaig escriure aquells primers textos. Potser va ser en algun moment de la meva infantesa o aquell primer dia que vaig notar que em vaig enfonsar de veritat i vaig ser conscient d'aquell pou. Potser va ser en el meu primer intent de suïcidi o el dia que vaig començar el meu diari. L'única cosa que tinc clara és com em sento des de fa temps, més temps del que m'agradaria. Un dia eren les coses senzilles o rutinàries o activitats que creia gaudir, de cop i volta es tornaven tot fosques. I no és perquè de cop es fes fosc, és perquè els canvis que vivia dins meu eren lents i paulatins. Com bé vaig dir fa poc, vaig passar de la vida en color els colors pastís, passant per uns tons grisos i continuant per una vida en blanc i negre. I de cop i volta era tot fosc. En quin moment vaig passar per tots aquests estats i realment no vaig ser conscient? Ara, en un punt crític de la meva vida, decideixo digitalitzar els textos, cartes, reflexions de tot aquest temps. I ho faig ara i avui com a un pas final, potser abans del meu possible comiat, o com un pas per a l'inici d'una nova etapa. No sé quan marxaré, no ho sé, però quan vaig analitzar les millors opcions ja ho tinc clar i encarrilat, sense por i sense patiment. Si vull morir em dirigiré amb el camí de la soga que potser em portarà a la pau que tant anhelo. Això, si no sóc capaç de continuar lluitant i trobo la llum a tanta foscor. M'agradaria adjuntar-vos, o a continuació llegir-vos, un petit escrit que vaig fer el juliol del 2024, que us vaig comentar a la presentació, que el vaig titular Que no era or tot el que brilla. I em sembla un bon inici abans de centrar-nos a la meva història, a la meva vida, a les meves pàgines. I a vegades és millor començar des del moment en què t'adones de tot. En aquest text em vaig obrir un canal i deia així: ja fa uns anys que la meva vida va passar de les tonalitats de color als colors més apagats, passant per als grisos, fa uns 3 anys pel negre més fosc. Comencem pel principi, per reconèixer el difícil i complicat que se'm fa obrir-me així i començar a parlar del meu trastorn mental, l'ansietat o la tristesa, una tristesa que apareix sense raó aparent, i sobre el fet de buscar i demanar ajuda. Em suposa una gran dificultat obrir-me a amics, coneguts, desconeguts i familiars i parlar-vos d'aquest sentiment tan pesat, profund, dolorós, que molts cops ocupa el meu pit sense motiu aparent. Una taca fosca que em consumeix dia a dia i que només et fa pensar que no hi ha motius per viure. Una taca que a vegades et treu tot, incloent l'esperança en la possible llum que hi ha al final d'aquesta carrera de fons. La dificultat de compartir el que et suposa tenir un atac de pànic passejant a casa, al cotxe o a qualsevol lloc públic. Perquè en aquell moment tens por a tot, a les coses més simples, senzilles, i simplement et fa por el fet de viure, massa por. La por de no entendre's a un mateix i de sentir que tot està caient sobre teu sense cap motiu. I una de les pitjors pors, la de mirar-te a un mirall i veure uns ulls sense ànima i un cos sense vida i preguntar-te si algun dia trobaràs la part de l'essència que tant et caracteritzava. Estic passant per un trastorn de personalitat, per un famós TLP diagnosticat, per un trastorn d'ansietat i depressió i recentment, des de fa uns mesos, diagnòstic de trastorn obsessiu-compulsiu i trastorn paranoic.
En les darreres setmanes, les poques peces que encaixaven i les estructures que aguantaven el pas dels dies es van anar destruint. Em vaig enfonsar i vaig anar caient a un pou on el fons era etern, cada cop era més a baix. Vaig aprendre durant dies a acomiadar-me de tothom, de dir adeu a les petites coses, als detalls, als amics, als familiars. En aquells moments eren uns adeus subtils per no cridar l'atenció i poder així preparar el meu comiat sense deixar-me la consciència a ningú d'ells i per fi donar-me el meu anhelat descans. Aquell merescut descans que mereixia i sovint encara crec mereixer per no patir. Sí, volia descansar, marxar, morir-me. I ho vaig intentar diversos cops. Vaig fer el que tanta por li fa a la gent a vegades escoltar o llegir. Vaig intentar suïcidar-me. I no un cop, diversos cops, amb la mala sort per mi de no aconseguir-ho. Tot i això, no m'he rendit en cap moment, però seria molt hipòcrita dir-vos que a vegades no continuo buscant maneres de descansar, tot i que tinc millores en els meus trastorns mentals i a vegades tinc bons dies. Aquest petit fil de descansar continua sempre present. Sí, si us pregunteu si estic en teràpia amb professionals de totes les categories, formats en diferents horaris que us pugueu imaginar. He passat per 1.000 professionals públics, privats, passant inclús per centres de salut mental d'ingrés parcial, és a dir, durant el dia. També he estat ingressada i amb medicacions, controls, em controlen les medicacions, em controlen absolutament tot, qualsevol cosa amb la que pugui fer-me mal en qualsevol moment. Estic amb acompanyament des de fa temps de 24 hores i una xarxa familiar i d'amics que són molts cops el meu salvavides quan tinc aquestes recaigudes. Unes mesures que són totes necessàries mentre jo sigui sense reconèixer-me en aquest famós mirall i em senti buida, culpable, frustrada, que no tinc res més a fer o a aportar en aquest món. O simplement no aguantar aquest dolor intens que a vegades és molt incomprensible des de fora i difícil de descriure, que em perfora dia a dia i acaba amb el meu positivisme, l'autoestima, les ganes de viure i sobretot em treu la por d'aprendre a acomiadar-me, la por a la temor a mort. Ja no tinc por a morir. A les darreres setmanes he parlat amb molts per agrair tot el que m'han aportat a la vida i agrair l'esperança i la fe que tenen en mi en aquesta lluita, així com la paciència i l'escolta activa que tenen cap a mi, intentant transmetre'm tota l'esperança i fe, ganes de lluitar, amor i sobretot fer-me creure a poc en mi. Sovint la lluita la veig perduda, però segueixo cada instrucció, cada pas, cada consell pels meus. Si ells tenen fe, seguiré intentant-ho. I sí, he dit pels meus, perquè sovint em costa reconèixer que per la persona que ho tinc a fer és per mi. Els he promès que ho faria i ho faré pas a pas, però també sé que si un dia em canso, vull que em perdonin per deixar-me rendir. No vull ni culpabilitats ni rancors. Escric això per donar consciència que sovint la depressió, l'ansietat o qualsevol trastorn mental no són excuses per faltar a la feina o no es tracta de plorar uns dies. La salut mental no és cap mena de joc. És una malaltia i en el meu cas, crònica, que et destrueix a poc provocant dolor intens o extern molt difícil de descriure en paraules. Et treu tot i fa que trobar tot el que has perdut sigui a vegades impossible. És trobar-te en un laberint sovint en el que no saps sortir. En el meu cas, en el ser crònic, he d'aprendre a conviure amb ella i a buscar els majors períodes d'estabilitat. Lògicament hi haurà pujades i baixades al llarg de la meva vida, però encara em trobo en aquest procés d'estabilitat, de trobar aquesta estabilitat.
Sempre he dit que les pastilles de més que m'he pres, l'alcohol o les marques al braç o a les cames, cada un dels talls i autolesions només he calmat donant una mil·lèsima el dolor que tenien al meu cor, a la meva ànima, el dolor interior. Perquè sí, ho reconec un cop més, he pres moltes pastilles, m'he tornat addicta a algunes en alguns moments, les he barrejat amb alcohol i m'he fet talls per tot el meu cos, volent buscar calmar aquest dolor que no he aconseguit i en alguns casos arriben a extrems. Eren uns anys i a vegades encara que cada cop controlo més, i aquest és una de les meves petites victòries, que cada cop aquestes autolesions, aquests mals que em faig, que m'impregno, són cada cop en períodes més llargs de temps, ja no són tan sovint. Segueixo creient que quan ho faig és perquè m'ho mereixo, perquè sí, m'he fet mal i m'he danyat el cos davant de la desesperació de no saber què fer amb tanta foscor, dolor, culpa, sentir-me tan buida, desubicada. Pel que fa a les pastilles, és cert que fan la seva funció a vegades, no? Però inhibeixen una estona un dolor que després reapareix més fort. Les pastilles no curen, molts cops em camuflen. La teràpia m'ajuda a aprendre a gestionar, però molts cops perdo el control i les tècniques no funcionen tant com m'agradarien. Ni les meditacions, ni les respiracions. No estic en un bon moment, no estic bé, estic passant un procés llarg, dur, i on segurament intentaré encara rendir-me molts cops. No sempre seré valenta i m'enfonsaré molts cops i més del que m'agradaria, però gràcies a les xarxes salvavides, als meus àngels i les meves llums que cuiden de mi cada segon, esgotant així molts cops la seva salut per intentar que jo no pateixi més, són increïbles. És una tasca que sovint no es valora gens, la dificultat que suposa conviure amb algú que està en aquesta situació, que estimes i que et suplica morir, o que s'enfonsa o que simplement no li trobes vida en els seus ulls. Estic molt agraïda per totes les persones que he conegut al llarg dels anys. Ens parlem o no, hagi acabat la relació o no, durant uns instants, minuts, dies o anys, totes les persones amb les que m'he creuat heu format part de la meva vida, d'una vida que, tot i que a vegades vull marxar, sempre he dit i recarregaré que agraeixo de tot cor, una vida que s'ha convertit en la meva història, una història de la qual estic orgullosa i mai m'he avergonyit, tot i les meves dificultats. Us dono 1000 gràcies per aparèixer i omplir les línies de la meva història. No vull oblidar-me també d'agrair-me la tasca que fan els animals que tinc a la meva vida, les gossetes, la Kiva i ara el Branco, que aquest suport emocional que t'aporten els animals és un plus, i aquest caliu que m'han aportat m'han carregat sovint una miqueta aquestes piles que estaven esgotant-se massa ràpid. Si algun dia no saludo algú, o estic molt seriosa, o no aparec per alguna activitat, sopar, festa, dinar, espero que no m'ho tingueu en compte i em disculpeu, però, com m'ho he dit més d'un cop, estic intentant sanar i aprenent a viure, a gaudir i a somriure a la vida. Gràcies i us estimo, i recordeu que sovint la millor teràpia és escoltar el patiment del que ens envolta, i si volem afegir una càlida abraçada, ja us asseguro que tindrem el combo complet. Aquest era el text que vaig escriure en el seu moment, un text que considerava adequat començar el meu primer vídeo, el meu primer capítol amb ell, començar amb aquesta introducció i a poc anar centrant-nos més en la meva vida.
M'agradaria també destacar-vos que en els darrers mesos he pogut conèixer gent fantàstica, amb una resiliència, una tossuderia, amb unes ganes de viure i lluitar, on ells a vegades no s'adonen, no ho veuen, lo increïbles que ho són. I fa poc els hi vaig dir a alguns d'ells que quan expressàvem les nostres situacions, sovint teníem sentiments, no sé, que ens identificàvem els uns amb els altres i això ens acabava ajudant indirectament. Feia que no ens sentíssim tan sols en aquesta, a vegades, solitud o incomprensió. Sé que a vegades la velocitat en la que busquem avançar és més lenta del que ens agradaria, però això no ens fa pitjors ni més inútils, simplement ens fa humans. Lluitar contra els trastorns que patim, emocions, pensaments, sentiments, l'entorn, contra nosaltres mateixos és horrorós, contra les nostres vivències. Què diria? Pitjor que horrorós, és com un càstig. Són fantasmes que ens van apareixent, ens ataquen, enemics invisibles que no veiem i que ataquen el nostre cos, la ment, l'ànima, i ataquen precisament el cos en el que viuen, la ment i l'ànima de la que s'alimenten. Ens destrueixen sense cap mena de remordiment. Jo en els meus companys sovint els hi veig coses increïbles, admirables. Quan parlo amb companys parlo de la gent que he conegut al llarg d'aquest temps amb patologies i malalties i trastorns mentals. Veig coses admirables i creieu-me que no tinc la necessitat de fer la pilota a ningú. Però aquestes coses admirables que veig són la realitat amagada, és a dir, molts cops absorbida per la part negativa que tenim al cap. Nosaltres mateixos no som capaços de veure-ho. Porto molts anys de la meva vida lluitant, moltíssims, més dels que m'agradaria. M'atreviria a dir que ja vaig néixer guerrera des d'aquell 1 d'agost de 1994 i al llarg d'aquests anys he aconseguit vèncer alguns fantasmes, però altres, aquells més terrorífics, encara no m'he atrevit a enfrontar-me amb ells. Al néixer guerrera i lluitadora m'ha costat molt crear eines per millorar i he optat per crear-me a vegades un propi escut i alhora aprendre dels camaleons, adaptar-me a la vida i a les situacions i sobretot no deixar ni entrar ni sortir res, fent que molts cops enquistés masses coses i no valorés o gaudís d'altres que mereixien la pena. Busco sovint l'últim record de veritat que he gaudit i cada dia em costa més trobar-ho. Sé i he après a admirar la bellesa de les coses i de la vida, però això no vol dir que aquestes coses m'omplin el buit que arrossego dins. Si algú de vosaltres té una mica de força, us animo a lluitar, que no sigueu com jo. Fa uns dies vaig dir que acceptava ser el percentatge negatiu de les estadístiques de salut mental i això feia que la gent que estava coneixent tot aquest temps es quedés en el percentatge positiu de les estadístiques, en el percentatge de la recuperació. Vaig néixer, o crec que vaig néixer per cuidar i estar pels demés. I si moro algun dia també serà donant el millor als demés. He nascut amb l'ensenyança de les meves venes de cuidar, lluitar i sobreviure a la vida. I això fa que se'm faci molt complicat i difícil aprendre a viure i sanar, perquè sobreviure no és viure. La vida és molt més que simplement respirar o estar vius. La vida és la capacitat de tenir, d'omplir-la, de gaudir-la, de sentir-la a cada moment. És curiós com part de les meves paraules són positives o esperançadores quan justament començo aquest podcast, aquesta mena d'àudios, aquesta mena de vídeos per tancar un cercle i marxar en pau d'alguna manera, però alhora no sé si això serà l'inici d'una nova etapa a la meva vida o l'inici d'un adeu. Així doncs, us deixo amb aquesta part de la meva vida on podeu introduir-vos breument a la meva ment i en els propers capítols
a través de diferents escrits d'aquests anys i mesos ens introduirem més en el meu cap, a la meva ment, i m'agradaria al final o en algun d'aquests capítols, no sé si dels darrers o potser al principi, estan trapent, com he dit sempre, de com estiguin els meus ànims, llegir les cartes que vaig fer de comiat, les cartes dedicades als meus mals, les cartes dedicades a les parts de mi. I hi ha una frase que m'agrada molt, que és que d'un final pot sortir un inici. Potser del final d'aquest podcast surt un nou inici, no ho sabrem. I una frase amb la que vull tancar el dia va ser una frase que vaig escriure fa unes setmanes, on estava en un moment fosc, enfonsada, no estava amb la vitalitat que potser ara se m'escolta quan parlo. I en aquella frase deia: estimada mort, t'espero. Espero el teu dolç petó, que m'aporti a l'etern son. Allà, en aquella foscor, potser trobaré tot allò que anhelo, la pau eterna. En aquest moment, aquesta frase no m'identifico tant, perquè em trobo en un moment més... Això va dies, ja us ho dic, en un moment més positiu. Però és una frase que sempre està allà. No l'oblido, la tinc en el cap. I entre tots espero això. Ajudar els altres i ajudar-me a mi. Espero que us hagi agradat aquesta primera part per conèixer una micona. I ens veiem en el proper capítol. La paraula del dia d'avui, d'aquest primer capítol, a la presentació vaig parlar de la por. Avui vull parlar-vos dels colors grisos. Sovint les persones que patim certs trastorns mentals ens diuen que veiem la vida en blanc o negre. No sabem apreciar les tonalitats de grisos ni valorem les coses que ens mostren, no? Passem d'un bon dia a un mal dia en qüestió de pocs segons. Doncs fa poc, quan havia un dia gris, no? O estava camí del centre de salut mental, escoltaba una persona que deia: qué día más feo, qué día gris, es que los días así son feos, no? Doncs a mi em sembla un dia maco. Em sembla un dia maco perquè quan vius del blanc i negre constant, d'extrem en extrem, que et costa tant analitzar els grisos, introduir-te en el món dels grisos, et fa enveja veure el cel gris o aquests dies grisos. Li tens enveja perquè tant de bo poguessis valorar aquests grisos. Així que la paraula del dia d'avui és el color gris.